Pel camí, pinten somriures als rostres, fan abraçades de gegant i omplen les galtes de petons. Amb la seva música, la Marina pot amansir les feres, tant és que es tracti d'un lleó ferotge o d'un gatet de mal humor. Amb les seves melodies, ella rescata valuosos records que vaguen perduts al pou de l'oblit. Quin és el seu sopar? El violí, cantar, va, una mica més, ja ens entropem. El superpoder de la... Felicitat? No. De la música. De la música! La música! Molt bé!